important el d'aquest any, una petita valoració. Des de Balears hem tingut molt d'interès en que aquesta normalitat lingüística fos una normalitat on els accents fossin molt visibles. És a dir, no es tracta tant de fer seguidisme de les cultures polítiques de ningú, sinó que aportant a la cultura comú i a la llengua comú mantenir els accents. I això jo crec que ho hem aconseguit, que és una qüestió que compartim. Un any d'èxit indiscutible per la internacionalització de la llengua catalana al món. Un any d'èxit que ha permès que en presentar-nos tots junts amb un únic instrument de projecció exterior per la mateixa llengua, això ens ha enfortit.